El grup municipal d'Esquerra Republicana Sant Joan de les Abadeses demana a l'equip de govern una solució als talls reiterats de llum que pateix el barri de la Coromina del Bac i els carrers adjacents. El grup manifesta la necessitat d'arranjar la instal·lació elèctrica soterrada perquè els veïns i veïnes no quedin a les fosques fins ben entrada la matinada. Consideren que és una situació que genera malestar i sensació d'inseguretat. Aquí entenem que el responsable, en aquesta la responsabilitat la té l'Ajuntament per donar un bon servei i un bon manteniment del servei elèctric a Sant Joan de les Abadeses, i en aquest cas el que està passant és que no hi ha un bon manteniment del servei elèctric, més enllà de canviar l'enllumenat, el que és la part soterrada del cablejat. Fa molts anys que no es fa aquest manteniment i per tant el que demanem és que l'equip de govern es responsabilitzi aquest manteniment, que és el qui li pertoca, i per tant impulsi les mesures necessàries, evidentment, segurament econòmiques, d'inversió, el que faci falta, perquè es planifiqui una millora d'aquest servei. Creuen que els talls són fruit del mal estat de la xarxa elèctrica, per això requereix una actuació de reparació urgent. Que per tant els veïns del Coromina del Bac deixin de ser, en aquest cas, veïns de segona a les nits, que hagin de patir recurrentment aquests talls de nit, que quedin a les fosques durant moltes nits al llarg de tota la setmana, i per tant és important que s'hi posi mà i que aquí l'equip de govern tingui la responsabilitat d'ordenar aquest sector. Els talls es produeixen cada setmana deixant el barri a les fosques durant gairebé tota la nit i matinada.